Des del punt de vista de les organitzacions sindicals, de manera conjunta, hem volgut deixar clar que és necessari recuperar un marc de concertació social, un marc de diàleg social, on govern, empresaris i sindicats podem analitzar la realitat, els problemes econòmics i socials que tenim i consensuar, concertar les respostes que després el govern o el Parlament haurà de treballar. Des d'aquest punt de vista, aquest era el nostre principal objectiu en la reunió, al mateix temps que hem situat també amb molta claredat que entenem que qualsevol tipus de resposta als problemes actuals, socials, econòmics que té el país han de fer les respostes, han de ser compatibles, han de ser també equilibrades, han de donar compatibilitat entre les qüestions econòmiques i les qüestions socials i han de ser, en qualsevol cas, respostes equilibrades des del punt de vista social. Des d'aquest punt de vista s'han compromès, hi ha hagut un compromís per part del govern amb reactivar l'acord estratègic com a àmbit de concertació social, com a àmbit de participació de les organitzacions empresarials i sindicals per poder redefinir el diagnòstic, propostes, mesures concretes per abordar els problemes del país. Però més enllà d'aquest compromís genèric de reactivar l'acord estratègic no hi ha hagut cap compromís concret per situar en l'acord estratègic cap encàrrec inicial de treball, sinó que aquests encàrrecs han quedat en el terreny de que el govern ja decidirà a qui li traspassa aquests encàrrecs, si el Consell Assessor o un altre àmbit. Pel que fa, l'altra qüestió és pel que fa al document del Consell Assessor, del CAREC, el document que se'ns havia passat els dies previs a la reunió. Hem deixat clar per la nostra part que el document del CAREC no el compartim, no és un punt de partida, no és tampoc un punt d'arribada. No el compartim perquè entenem que el diagnòstic és una mica esbiaixat, és desequilibrat i les propostes són també de manera desigual. Podríem compartir-ne algunes, però són molt desiguals i, per tant, difícilment es pot compartir la globalitat d'un document que entenem que no és equilibrat ni en els continguts, ni en les propostes, ni en l'anàlisi. Hi ha propostes del marc competencial propi i hi ha propostes d'un marc competencial on no podem intervenir-hi des de l'anàlisi de la realitat. Per tant, és un document que no compartim i pel que fa als continguts de les conclusions del govern hem de constar primer que el mètode ja utilitzat no ha permès que aquestes conclusions fossin un acord, però en qualsevol cas les conclusions en general tampoc les compartim. Hi ha alguns elements que evidentment ens poden semblar bé perquè ja es deriven d'acords anteriors que estaven a l'acord estratègic, però en línies generals serien conclusions de manera global no compartides. Insisteixo que n'hi ha algunes que possiblement sí, algunes fins i tot recullen algunes de les nostres plantejaments inicials en relació al tema de les polítiques industrials o els plans de xoc territorial o algunes qüestions en relació a la formació professional, però entenem que també cal veure algunes d'aquestes en relació a el que ja hem anat treballant anys anteriors en l'acord estratègic. En qualsevol cas, nosaltres hem situat també propostes crítiques que malauradament no han estat recollides en relació a una posició crítica que no compartim de retallades pressupostàries que s'estan fent en aquests moments de caràcter indiscriminat, sense prioritzar, de manera generalitzada. Hem deixat clar el no compartir aquesta situació de retalls pressupostaris. Hem situat elements en relació a la nostra voluntat de quan abordem els temes fiscals fer-ho des d'una visió de justícia fiscal, d'equilibri fiscal, en la corresponsabilitat dels diferents sectors socials i, per tant, si hem de parlar de fiscalitat, hem de parlar de tota la fiscalitat des del punt de vista dels ingressos, però de l'equilibri de la contribució dels diferents sectors socials i també hem insistit en situar els elements de cohesió social de manera compatible amb la reactivació econòmica. Són elements aquests que hem situat de forma crítica que finalment no han quedat recollides en les conclusions, però crec que en qualsevol cas han quedat clar que és les línies de treball que ens plantegem en el futur. Jo diria en primer lloc que crec que aquesta cimera segurament que és un punt de partida per veure si el govern realment té voluntat d'utilitzar els instruments de concertació social que havien estat utilitzats amb l'anterior legislatura, que en aquests moments estan vigents, que és l'acord estratègic, i que nosaltres hem reiterat la necessitat que sigui a través de l'acord estratègic on es pugui produir la necessària
concertació entre el govern, els agents socials i els agents econòmics. No es passa amb una cimera d'aquestes característiques on s'ha de discutir això, sinó que ha de ser amb el govern, amb els agents econòmics i socials, on es puguin sentar les bases per fer front a aquests reptes polítics, sobretot perquè fa referència a la creació d'ocupació i al canvi de model productiu. Expressament hem volgut deixar clar quina és la nostra opinió en relació al document del CAREC, sobretot perquè la veritat és que després de l'explicació que els membres del CAREC han donat de cadascun dels apartats, van creure que era més necessari no ignorar-los com potser pensaven de bon començament, sinó dir la nostra. I a mi em sembla que aquests documents són esbiaixats, corresponen a posicions de part, no aporten res amb el debat que tenim en aquests moments, fins i tot crec que torpedeixen les negociacions que en aquests moments hi ha obertes en l'àmbit de l'Estat entre les organitzacions sindicals i les organitzacions patronals i el propi govern, i nosaltres no som elements aliens a les negociacions que hi ha a Madrid. Formem i compartim les posicions que les nostres organitzacions estan mantenint en l'àmbit confederal, i en aquest sentit no podem compartir que se reobre el debat en relació al contracte únic, ni podem compartir que des de Catalunya s'aporti una visió centralitzadora de la negociació col·lectiva, negant el marc català de relacions laborals que, quan parla de negociació col·lectiva, justament és el que fa el document del CAREC. Per això nosaltres, més enllà d'altres plantejaments que s'han pogut situar en relació a la necessitat de millorar la productivitat i alguns altres elements, essencialment creiem que els informes estan molt esbiaixats. És evident que no creiem que el mètode per abordar l'ajust pressupostari sigui per la via de les retallades, ni compartim de la manera que s'ha expressat la possibilitat d'avançar en taxes. Aquest no és el camí, aquest no és el lloc per debatre a fons aquests temes des del punt de vista pressupostari. També l'hem volgut manifestar en relació amb això o en relació a l'altre debat que tampoc s'ha plantejat aquí, però sí que està al carrer i sí que està en boca de membres del govern un dia i un altre també, en relació al tema de la funció pública. I és evident que, al nostre entendre, ara el que cal és desenvolupar polítiques per generar ocupació. I sobretot en determinats àmbits territorials, en alguns d'aquests àmbits hi havia compromisos previs per part de l'anterior govern i de la força política que en aquests moments governa Catalunya, i algunes altres comarques que la taxa de desocupació és absolutament insuportable en aquests moments a Catalunya. Doncs, en síntesi, diguem que aquesta és la posició. Jo en tot cas crec que aquesta cimera segurament que ha de ser un punt de partida per començar a enllestir, si es vol de manera concertada, com nosaltres hem demanat, com sembla que surt de l'ànim de la cimera, començar a enllestir les polítiques necessàries per abordar els problemes reals que té la gent en aquests moments al nostre país.